Molt bon espai, benvinguts així a Canal 7 Televalència, benvinguts a aquest espai que dediquem cada dia a parlar de falles de festa, en definitiva, fer-nos ressò del nostre, parlant de falles, de festes, també de Nadal i sobretot també de coses que tenen que veure amb la nostra terra, amb la nostra gent i que en el dia d'avui anem a fer-nos ressò d'aquestes coses. Ja saben que nos poden trobar així a Canal 7 Televalència, que també lo poden fer a través de la ràdio, a través de la Ràdio 7, a través de la 95.4 i 93.9 i, com no, a través d'internet, a través de canal7televalència.com, www.canal7televalència.com. I que si volen trobar tota la informació del món de les falles, de la festa, en definitiva, de tot allò que ocorreix a la comunitat valenciana, www.vivelasfalles.es, www.vivelasfalles.es, molt més que un diari digital, informem de tot allò que té que veure amb lo nostre, i si no, al Facebook, al Twitter, Instagram, YouTube. Estem en tots els xarxes socials i estem així com cada dia a Canal 7 Televalència de dilluns a dijous per a informar de l'actualitat nostra. Que avui un dia especial, ahir parlàvem amb el regidor de Comerç de l'Ajuntament de València de com anava la campanya de Nadal i avui parlem d'uns amics que estan amb nosaltres en Canal 7 Televalència. A més, en l'última hora del programa disfrutarem d'algun coneixement del concurs de la Junta Central Fallera, però toca conèixer un projecte bonico, il·lusionador i sobretot de moltíssima gent d'un poble que anem a parlar amb ells, però abans anem a veure un xecotet vídeo. Bon dia. Bon dia. Aire. Com està la marxa? Far-nos anem de gira. Anem a Cucú, avui? Guarda que vol que això. Avui anem a casa Sílvia a dinar, Vámonos para fora. Ja va segon. Vinguin a almorzar al bar. Que la pasta és fagra. Va, que s'acosta Nadal i el pollastre està mal. Va, Salva, meneja, que la tens dins. Xiquets, acabeu el que teniu i mon anem a dinar al bar de Sílvia. No, dinarau. No, man. Va, que acabo de pagar el dinar. Crec que ja m'ho han guanyat. Ja estic saborejant la casa, ja. Tenim un campet per allí a Sant Sofia. Bueno, xic, me queden 2 dècims i són els de la sort. Els voleu? No tenim un duro. I un duro tenim. I nena. Mira, pues fem una cosa. Sílvia, dona'm aquests 2 dècims i uno per mi i l'altre per a vosaltres. El pague jo. Dóna-me-lo, Sílvia. Bueno, xics, que tingueu bona sort, Ja veureu si... Adéu,
On estan els pantalons de treballar? En la llagadora. Ai, mare. Llavors, estan seques, eh? Perfecte. I com estan? Va, Salva, meneja, que la tens dins! Vale, Sílvia, mirant-los a de... No vull parar, no? Porta poc d'oli. No, ja ho sé, ja. I este és el vídeo que han gravat els nostres amics d'una localitat valenciana, com és Gavarda, i està con nosaltres un dels autors, l'autor principal, perquè és el protagonista, no del vídeo, que parlarem ahir, però sí que és el protagonista de fer aquest vídeo, no? Perquè la teua idea, la teua imatge, el teu vídeo, un dels teus vídeos de la teua carrera curta, però de moment un gran vídeo, com és Josep, com estem? Bona vesprada. Bona vesprada, José, com Què estàs? tal, com estem? Bé, bé, un poc nerviosets, però bé. Bueno, un vídeo que ha sigut un èxit, no? Al poble, fora del poble, també a tot YouTube, un vídeo que està creusant, no? Creuant les fronteres, no? Sí, la veritat és que sí, estem prou contents de la resposta que ha tingut el nostre poble, que és Corbera, i dels voltants, no? Perquè hi ha molta gent que viu a Corbera però treballa fora i a l'hora d'ensenyar-lo ja l'han vist, la gent. I res, estem molt contents i per això també agrair-vos estar així a la tele i per a que ja ens acabe de veure tot aquell que encara no l'havia vist. Un vídeo que és una paròdia de l'anunci de Nadal, avui, 22 de desembre, el dia de la felicitat, perquè hi ha molta gent que no li toca la loteria com a mi, doncs és el dia de la felicitat, el dia de la salut, el dia que la gent pues, té aquesta esperança, no? en que bueno, pues, si ja toca la loteria, pues, enhorabona, i el que no, pues, que en la loteria del niño, no? El xiquet le toque. No? Però és una paròdia, aquest anunci de Nadal, tan nostre, de tota la vida, que al final els valencians, també els amics de Gavarda, s'il·lusionen, no? I per què d'ahir fas una paròdia? A veure, Com és la idea? La idea va eixir perquè al ser fotògraf ja uns anys i haver fet altres vídeos, com per exemple el de la Mascletà, en la falla del Masclet, que des d'ací els envie un gran salut, no? Vaig tornar a comptar amb ells perquè jo també soc de la falla, els ho vaig comentar i de seguida els meus companys em digueren que sí, que participarien, és que farà falta. I no res, ens faltava un poc un protagonista, que va ser Àlex, vaig comptar en ell i també em va dir de seguida que sí. Quedàrem per a fer la gravació, que tinc que dir que la veritat va ser en molt poc de temps. Va ser 2 dies de gravació, ho muntàrem i ho tiràrem en seguida per a fer un poquet de campanya, diguem, fins que vinguera el dia del sorteig. I com no, ja després ens va ocorrir comptar en Sílvia, que té un negoci que està començant, per a que ens ajudara ella a nosaltres i nosaltres al mateix temps a d'ella. I també va dir que sí en seguida i així estem, no? Estem amb tu en el dia d'avui, el protagonista d'este vídeo, Àlex, que bueno,
música además, músic, ¿no? Del poble, un xiquet del poble. Quan te van a dir esta idea, Josep te va dir, tens que ser el protagonista d'aquest vídeo. Tu què vas pensar? Pues jo m'agarrava el cap perquè ell sempre té unes... Ell té cap per a tot això, és molt curiós. I res, en seguida li vaig dir que sí, és un gran amic i això, i mos tirarem el bou. I per altra banda està pues, una de les protagonistes d'aquest vídeo perquè és la part financiera, l'esponsor oficial del vídeo, que sense diners poquetes coses se poden fer, i en aquest cas la taverna de Sílvia, que està en el poble, va veure este vídeo com bons ulls i va dir, pues, per què no patrocinem i ajudem als xiquets que fan este vídeo, no? Pues sí, la veritat que sí. Va vindre també un bon dia, m'ho va proposar i me va parèixer bé la idea, la veritat. Una per ell per ajudar-lo un poc també en el que fa i per mi també, que ho veia que era una bona idea. De cara al meu negoci... Una publicitat, no? Exactament. I bueno, pues mira, pues així estem. Estàs contenta con esa reversió que t'ha donat el vídeo? Sí, la veritat que sí, estic molt contenta. Una perquè és que ha tingut molt d'èxit a nivell de la gent, tots donant l'enhorabona, tots estan contents, la veritat, a mi és que també m'encanta. I què més dir-te? És que no sé ni què més dir-te. Estic contenta, vamos. M'imagino que no sols la gent del poble està contenta, no, Josep? També la gent de la comarca, dels pobles del costat, pues, també estan contents, no?, del resultat i del vídeo, no? Sí, la veritat és que sí. Ja t'he dit que no ens ho esperàvem i la veritat és que la resposta a nivell local ja ha sigut bona perquè ja moltes persones han anat al bar a donar-li l'enhorabona, més preguntar per el número del dècim que ix en el vídeo, que no volguérem amagar-lo, era un dècim que portava Àlex en la butxaca en aquest moment, el traguérem, coincidències també, el número és un número que fa molt de temps ha jugat un amic nostre també, com és José el del Tabasco, i jugava el número eixe sempre, que és el número del bar. Va ser una coincidència que vaig ser en el vídeo, el número ha tornat a triomfar, la gent s'ha volcat comprant-lo, ja no queden números. No queden. I esperem que avui tinguem molta sort tots aquells que han confiat en aquest número, com també nosaltres que també el tenim, i celebrar-ho. Este vídeo. Que molt bé, que además, Àlex, després d'esta anècdota, d'esta vivència, jo no sé si ara pues, tens idea, no?, de ser actor o de cine o qualsevol d'aquestes coses. Bé, això, el nostre representant, depèn de la feina que mos doni, farem. Però sí, estaria molt bé tornar així en un altre vídeo. Perquè la intenció, Josep, és continuar, no? Seguint fent vídeos, seguint fent coses pues, positives per a tu, per a la teua experiència com persona i sobretot professional, no? Com a fotògraf que eres. No sé si la idea teua és continuar per aquest camí. Sí, a veure, jo estic dedicant-me a tot això, com ja t'he dit, no és que siga algo puntual, perquè ja porta, a part de que des de menut sempre ha sigut com si diguérem una afició o una, no sé, sempre m'he dedicat a fer vídeos, a part de la fotografia que estic ara també treballant, però lo dels vídeos ha sigut, ja diguem que portem cert caminet. I està clar que no anem a deixar de seguir treballant en això, seguir fent vídeos perquè la gent es conega, que la gent disfrute veient-nos i al mateix temps també disfrutar nosaltres. La taverna de Sílvia, una de les protagonistes en este vídeo perquè és la que dona ese suport. On està la taverna de Sílvia? Sílvia? La cuina. En Corbera. La cuina de Sílvia. En Corbera? En Corbera. En el poble, dins... En el poble, en el poble. poble. Dins del En poble. què carrer està? Està en l'avenida Ribera Baixa, número 84, i bueno, pues res, fer un poc de publicitat, no? I com diu el seu nom, la cuina allí serà una meravella, no? Uah, això no és espai. Sí, havia pensat portar-vos una paelleta, la veritat. Però no sé si podrem carregar-la en el cotxe. No, la veritat que sí, que estic contenta perquè tinc prou faeneta i perquè ve molta gent ja del poble i d'alrededors, que també en lo del vídeo també m'han preguntat tots, perquè la veritat que tinc èxit en el menjar, que sí, xicos? Sí, la veritat. Bueno, Josep, que has fet este vídeo, un vídeo que ja se pot veure, on se pot veure este vídeo? El podeu veure al meu canal en YouTube, que és Cifres Studio, també a les redes socials, igualment en Cifres Studio. Ja t'he dit que n'hi ha hagut molta gent del poble i gent desconeguda que ens ha felicitat, ens hem quedat sorpresos, l'han compartit. I com te venia contant antes, gent que s'ha quedat sorpresa d'anar a la feina a ensenyar-lo i a dir no, ja l'hem vist, ja l'hem compartit. Gent, ja t'he dit, anònima totalment.
ja a través de Facebook o per YouTube, ens ha felicitat perquè ells mateixos senten valencians com nosaltres i al veure algo valencià rodant per les redes i ara, gràcies a vosaltres per la televisió, no és res normal i se senten molt identificats en el vídeo i estan agraïts. I que en este vídeo se ve representat també el treball de la gent de Colbera, no? L'agricultura, la taronja, el bar, la gent jove, tot això també se ve representat i jo crec que també això s'identifica, no?, les persones. Clar. És més, donar les gràcies a tota la gent que ha participat directe i indirectament en el vídeo este, que són valencians, gent humilde, treballadora, que és el que hem volgut reflejar en este vídeo, no? Com esteu veient en les imatges, és gent que s'alça encara de nit a treballar, gent que treballa en feines dures, en este cas és la taronja, però podria ser altres, i res, que confia, ja vos dic, en un dècim per a que el Nadal vinga a canviar les seues vides un poc de rumb, no? Àlex, què anècdota tens del rodatge d'este vídeo? Pues n'hi ha una molt bona, que resulta que estàvem gravant, perquè estàvem gravant en ma casa i no sabíem ja on posar l'arbre dels caixons. I clar, baixàrem allí baix i no n'hi havia ningú enxufe. I dèiem, i ara què fem? I Josep va dir, pues li toquem a Minyana, que ell sempre té idees per tot. Molt anàrem a per un motor, en si l'enxufem allí i comença rac. Això tira una fumaguera i els veïns cruçant-se per allí, mirant corrent i dient, estos què fan? Tipo, no estan bé. Molt bé. Estava molt bé. Anècdotes, històries, vivències que també ixen a través d'aquests vídeos i que també, Josep, m'imagino que com experiència professional, personal, però també professional tècnicament, problemes en este vídeo s'han fet, no? T'has encontrat en problemes que has dit, bueno, això com ho resolveré jo, això? A veure, un dels màxims problemes era la disponibilitat de la gent, no? Perquè ja t'he dit, són gent que treballen dia a dia molt dur i per mi ja va ser tot un agraïment veure que la gent confiava en mi per a un projecte que ells mateixos no sabien com anava així. I després ja tenia que adaptar-me molt als seus horaris perquè ja és prou que una gent confia en tu i col·labore i després per exigir-los un horari molt curt. Entonces, temps anem molt curtets. Ja t'he dit que en 2 dies rodàrem, jo ho vaig muntar, vaig estar fins molt tard per a que poguera eixir al l'endemà, perquè fèrem en un dia els planos generals per a que poguérem eixir tots i que poguérem perdre el mínim temps possible, i després ja els planos que ell solament ell en sa casa ho farem un altre dia, també ell està estudiant ara mateixa i mos tinguérem que ajustar molt l'horari. I després ja muntar va ser, ja t'he dit, hores en ma casa, donant-li. I t'ha eixit molta feina després d'este vídeo? Sí, la veritat és que sí, que la gent al veure que contactes amb la tele i tal, pròximament a veure si tenim un poc de sort i tornarem a estar en la vostra cadena si tot va bé, perquè gent del poble també ha volgut contactar mitjançant el meu treball amb vosaltres per a, bueno, ja ho veureu, per a algun... Alguna coseta més? Sí, per alguna coseta més. I a part d'això, també, al veure que treballes per gust, no?, i per vocació i traus bons resultats, la gent es queda sorpresa i sol comptar en tu per a qualsevol faeneta del poble, de festeres, de festers. I per últim, podem veure este vídeo ja a YouTube i també podem veure el vídeo de la mascleta que vas fer l'any passat i con nous projectes, no? Esteu ja. Sí, correcte. El de la mascleta va ser l'any passat en Falles, que vaig estar de fotògrafs en la falla del Masclet, repetix, que un gran salut des d'ací. I res, va ser també un gran èxit que no ens esperàvem, va ser una loca, diguem, ens va ocórrer, teníem que descarregar un camió de caixons per anar per el monument, perquè la veritat és que de pressupost som una falla molt reduïda i anem a algo. I va sorgir, gravarem un vídeo que la veritat és molt entretingut, el pujarem a les redes sense esperar-nos gran resultat i la gent la veritat que va respondre molt bé, tenim 7.000 i pico visites en YouTube, el passarem per altres redes i tal, per WhatsApp, també estem molt contents. I pensant ja en el projecte d'enguany, no? Sí, ens agradaria la gent que hem participat en aquest últim projecte i tant la gent del poble que vulgui ajudar-nos, també que vulgui col·laborar, estem oberts, en fer un nou projectet ja en vistes de Falles,
perquè també som fallers tots, i toquen la xaranga, ens agrada també molt la festa i les falles en si. Molt bé, doncs nosaltres estarem a temps d'este vídeo, estarem i anirem a la taverna a la cuina de Sílvia, que se encuentra en este poble, en Gavarda, y en Corbera, perdona, en Corbera, uy, no dono ninguna, en Corbera, la cuina de Sílvia. I moltes gràcies, Alex, per vindre i espero que tinguis molta sort en això del món de l'actor, no? Bueno, això potser és un Hollywood el dia de demà. I, bueno, Sílvia, moltes gràcies per vindre, per apoyar aquestes iniciatives tan nostres i del teu poble i de la gent jove. I a Josep, que enhorabona per el treball que estàs fent, que esteu fent tot el poble i que aquesta és una forma més d'anar a conèixer a Josep, al seu poble, a la cuina de Sílvia i a tot el treball que se fan des dels pobles, dels diferents pobles de la província de València.